Mira, doncs, voldria casar-me amb ell si no fos perquè és pobre, lleig i mal educat. Quan ve a casa del pare sempre va menjant alguna cosa i el pare li diu «Tanca la boca!» Però al cap de 2 minuts ho ha oblidat i ja tornem a veure-li totes les dents. No gaire netes, per cert. I em fa angúnia, però faig veure que no ho he vist, esclar. El pare diu que hauria de casar-m'hi, perquè és una persona senzilla, de costums cristians i bon veí. Això ho diu perquè aquell cop que va estar tan malalt va venir cada dia a veure com es trobava. I aquestes coses el pare les valora moltíssim. Sí. Saps què? Hi ha una raó per la qual m'hi casaria i alhora no m'hi casaria. Té un fill. És un fill petit, i encara no sap res de la vida, ni del seu pare, ni de la seva mare, que és morta, per cert. I el pare diu que, tal com sóc, serà l'única manera de fer-lo avi, que em donguin el fill fet, gairebé criat. No sé. Potser sí. Potser sí que m'hi hauria de casar amb un vidu. Tot això que m'estalvio. L'embràs, aquella panxa tan grossa, i després haver de perdre pes. Però potser també no m'hi hauria de casar amb un vidu. Perquè els homes amb dones mortes són molt pesats. I sempre amb els records. Són gairebé tan pesats amb les dones mortes com amb les seves mares. I mira, una cosa que m'agrada d'ell és justament que no en té de mare. Sí, que va ser, com el seu fill, un nen orfe, veus? I egoistament això m'agrada, sí. Perquè les meves germanes sempre es queixen de les sogres. Jo no n'he tingut mai, Però, tal com parlen elles, sembla una cosa molt empipadora. L'altre matí vaig passejar per davant de casa seva, per veure si em deia alguna cosa. Saps què va fer? Doncs l'únic que va fer va ser obrir la porta per treure el nen, així com qui treu una gallina que ha de vendre. I ben mirat, potser sí que m'ha de vendre una mica el fill, Perquè qui el cuidarà qui serà? Jo, que sóc la dona. I també em pregunto què és millor. Si quedar-me per vestir sants o cuidar la criatura d'una altra persona, perquè ja em diràs quina responsabilitat, sense haver decidit mai ni casar-me ni ser mare. Però el pare diu que sí, que abans de morir em vol veure col·locada. Ho diu així, col·locada. Perquè una dona sola, sense pare, sense marit, sense fill, una dona com jo, vaja, què n'ha de fer?